conseller de Sanitat i el gerent. Sagessa no desapareixerà i els seus treballadors seguiran amb les mateixes condicions laborals que tenen actualment. Així ho assegura l'Ajuntament de Reus després que el secretari del mateix consistori de l'Hospital Sant Joan, Jaume Renyer, alertés en el darrer Consell d'Administració de la Societat al desembre la seva desaparició en el termini de 6 mesos, un fet com a conseqüència de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local que va aprovar el Congrés de Diputats a finals del 2013. Així, l'Ajuntament de Reus ja treballa en la reformulació del model actual perquè la gestió dels hospitals i centres assistencials continuïn en mans dels 3 socis que formen Sagessa. Aquests són els consistoris Tortosí i Ampostí, a més del de la capital del Baix Camp. 3 ajuntaments que ja estan parlant sobre com quedaran distribuïdes les seues responsabilitats. Per tant, afirmen que el servei sanitari continuarà sent públic.